Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo us resoldrem els exercicis de l'examen de matemàtiques aplicades a les ciències socials de les proves PAU d'accés a la universitat del juny del 2021, concretament la sèrie 2. Anem a veure el primer exercici. El primer exercici ens deia que una fàbrica estima que el benefici mensual en milers d'euros per cada tona de confeti venuda és donat per la funció f de x, i tenim aquí menys 0,2 x al quadrat més 5 x menys 20 partit entre x, i ens diuen que la x representa el nombre de tones de confeti venudes. Diu, determineu en quin interval de valors s'ha trobat la variable x perquè la fàbrica no tingui pèrdues. Aleshores, aquí hem de tenir en compte dues coses. Si la x representa el nombre de tones de confeti venudes, representa que la x ha de ser positiva. És a dir, en aquest cas no pot ser ni 0 ni negativa. Aleshores, aquí a dalt veiem que tenim una equació de segon grau on la a és negativa. Si nosaltres tenim una equació de segon grau on la a és negativa, representa que si tenim els eixos de coordenades, el dibuix d'una equació de segon grau amb la a negativa és una paràbola que mira cap avall. Per tant, representa que aquests dos punts de tall serien els punts on ens marcaria que la paràbola està per la part positiva, per tant aquí hi hauria beneficis. És a dir, el que hem de fer en definitiva és resoldre aquesta equació de segon grau que tenim al numerador per veure on estaran els intervals de què hi haurà beneficis. La x de sota no ens afecta perquè el cx sempre serà positiu i no ens farà canviar el signe de la solució. Aleshores, anem a apuntar aquesta funció. La funció seria f de x és igual a menys 0,2 x al quadrat, menys 0,2 x al quadrat, més 5x menys 20, més 5x menys 20, i tot partit entre x. El que dèiem, això perquè hi hagi beneficis ha de ser més gran que 0. Per tant, si això ha de ser més gran que 0, anem-nos a basar en la part del numerador, ja que el denominador en aquest cas no ens afectarà. Veiem que és una equació de segon grau, per tant, anem a resoldre per la fórmula. Tenim que la a és menys 0,2, la b és 5 i la c és menys 20. Si resolem, seria menys b més menys arrel de b al quadrat menys 4 per a, que seria menys 0,2, per menys 20, que seria la c. I tot partit entre 2a, en aquest cas 2 per menys 0,2. Si anem calculant això d'aquí, ens donaria menys 5 més menys arrel 5 al quadrat serien 25, i aquí si multipliquem menys i menys i menys acabarà sent negatiu, i multipliquem 4 per 0,2 i per 20. 4 per 0,2 per 20 ens dona 16, per tant a dins de l'arrel ens donaria, aquí sota quedaria menys 0,4, a dins de l'arrel ens donaria 9, per tant ens quedaria menys 5 més menys arrel de 9 partit entre menys 0,4. Si solucionem les dues solucions ja amb el 3, ens donaria menys 5 més 3 entre menys 0,4 i menys 5 menys 3 entre menys 0,4. Una solució seria menys 5 més 3 menys 2 entre menys 0,4, això ens donaria positiu, 2 dividit entre 0,4 ens donaria 5. I l'altra solució, menys 5 menys 3 seria menys 8, entre menys 0,4 també seria positiu, per tant 8 partit entre 0,4 la solució seria 20. És a dir que entre el 5 i el 20 ens donaria que el benefici és en positiu, perquè diu, determineu en quin interval de valors
s'ha de trobar la variable X perquè la fàbrica no tingui pèrdues. Per tant, entre el 5 i el 20 representa que la funció ens quedaria tal com hem dit abans. Val? Si tenim els eixos de coordenades i tenim aquí, per exemple, el número 5 i aquí tenim el número 20, val? Aquesta paràbola ens faria així. Per tant, entre el 5 i el 20, com que ens quedaria per la part positiva de la f de x, de la y, això seria positiu, serien beneficis. Vale? Després, ens diu que calculem la quantitat de tones de confeti que proporciona el benefici màxim i diguem quin és aquest benefici. En aquest cas, el que ens demana és un màxim d'una funció, per tant, sempre que haguem de trobar un màxim o un mínim d'una funció, hem de derivar-la. Val? Anem a derivar aquesta funció. Abans el resultat el podríem incloure, o sigui, el podríem donar així, eh? Podríem dir que la solució seria entre 5 i 20. Val? En aquest cas, potser el més correcte seria posar-ho en parèntesis amb el sentit de que si incloem el 5 ens donaria 0, per tant 0 no seria un benefici, és a dir, seria a partir del 5 i fins al 20, vale? Sense estar inclòs. Anem a fer ara el del màxim i el mínim, és a dir, tenim la funció, val? Menys 0,2x al quadrat més 5x menys 20 partit per x, val? Més 5x menys 20 partit per x. Aquí sí que hem de tenir en compte el denominador. Anem a fer la derivada. La derivada d'una divisió sabem que hem d'aplicar. Derivem el de dalt, pel de baix sense derivar, menys al revés. Val? És a dir, apliquem la fórmula aquesta de la divisió i partit pel de baix al quadrat. Si apliquem això, seria menys 0,4x més 5, és a dir, derivo el de dalt, pel de baix sense derivar, menys el de dalt sense derivar, és a dir, tal qual ho tenim, per la derivada del de baix, que seria un 1, aquí m'havia deixat la derivada, i tot partit pel de baix al quadrat. Val? Anem a resoldre una mica el numerador. Si aquí multipliquem tot per x, ens quedaria menys 0,4x al quadrat més 5x, i aquí, cuidado que hem de canviar el signe, com que tenim un 1 ens queda tot igual, però canviat de signe, val? És a dir, ens donarà 0,2x al quadrat menys 5x més 20. Tot això partit per x al quadrat, que després això, el de sota no ens afecta, ja que hem d'igualar a 0, però bueno, anem a resoldre això, anem a simplificar-ho al màxim. Si ajuntem les x al quadrat, això ens donaria menys 0,2x al quadrat, les x s'eliminen i ens donaria més 20. Això partit per x al quadrat, i aquí ja tenim la derivada feta. Un cop tenim la derivada feta, el que fem és igualar a 0 per trobar màxims o mínims. A l'igualar 0, el denominador passa multiplicant i s'elimina, per tant, hem de resoldre només el numerador. En aquest cas, si resolem el numerador, és una equació de segon grau incompleta que ens falta la B, per tant, directament podem passar el 20 a l'altre cantó, és a dir, ens quedarà menys 0,2x al quadrat és igual a menys 20. Podem passar el 0,2, val? Dividint a l'altre cantó, i si fem aquesta divisió ens dona 100, i aleshores hauríem de fer l'arrel quadrada de x, ai, de x, de 100. Si fem l'arrel quadrada de 100, és a dir, per treure el quadrat, val? Fem l'arrel quadrada i ens dona en aquest cas 10 i menys 10, és a dir, en positiu i en negatiu. En aquest cas, el menys 10 no tindria sentit en aquest exercici per nosaltres, ja que estem parlant, val? Ens diu calculeu la quantitat de tones de confeti, és a dir, qui ens dona 10 i menys 10, en aquest cas només ens interessa el 10 positiu, val? Menys 10 tones no té sentit aquí.
Aleshores, aquest 10 anem a comprovar realment que sigui un màxim. Si nosaltres tenim que ens ha donat 10 i menys 10, el que podem fer és posem una recta numèrica, val? Posem una recta, marquem el menys infinit, marquem l'infinit i marquem les dues solucions que ens ha donat, és a dir, menys 10 i més 10. Val? Si busquem un número, anem a buscar només del número que ens interessa, que és el 10, busquem el 0 i l'11, per exemple. Si nosaltres substituïm, val, la derivada, bé, per 0 ens donaria que no existeix, si agafem l'1, val, que estaria abans del 10, ens donaria això positiu. És a dir, si substituïm, val, la derivada per 1, per exemple, ens dona positiu. És a dir, menys 0,2 per 1 més 20, això dona positiu, partit per 1 dona positiu. I si agafem, per exemple, a l'11, 11 al quadrat, 121, 121 per 0,2 negatiu dona menys 24 i menys 24 més 20 dona negatiu. Per tant, veiem que abans del 10 la funció és creixent i després del 10 la funció és decreixent. Per tant, aquí hem comprovat, vale, que el 10 és un màxim, que és el que ens demanava l'exercici. Ens demanava també dir quin és aquest benefici, que a vegades quan busquem el màxim o el mínim el trobem i ens oblidem ja si hi ha una altra pregunta. En aquest cas, si hem de trobar quin és el benefici, hem de substituir el 10 a l'enunciat, no a la derivada, sinó a l'enunciat. Per tant, anem a substituir per 10 l'enunciat. L'enunciat era la funció aquesta d'aquí. Per tant, si nosaltres substituïm, val, la funció per 10, ens donarà menys 0,2 per 10 al quadrat més 5 per 10 menys 20 partit entre 10. Si calculem això, ens donaria 10 al quadrat 100 per menys 0,2 ens donaria menys 20, aquí ens donaria més 50, menys 20 entre 10. Si calculem això, 50 menys 20 menys 20 seria 50 menys 40, que ens donaria 10, i partit per 10 ens donaria 1. Per tant, 1, que en aquest cas són tones, perquè l'exercici ens deia que estaven tones de confeti, val? El benefici seria 1. És a dir, x és el nombre de tones. Per tant, si nosaltres substituïm la x per 10 tones, el benefici, vale, en milers d'euros seria un miler d'euros. Vale, anem a resoldre l'exercici número 2. Aquest exercici de programació lineal ens diu que en una pastisseria volem preparar capsetes de panellets per obsequiar els millors clients durant la setmana de la castanyada. En total, diu que disposen de 120 panellets de pinyons i 150 panellets de coco. Volen preparar capsetes de dos tipus. Les del primer diu que contindrà 3 panellets de pinyons i 2 de coco. I el segon tipus de capseta, 4 panellets de pinyons i 6 de coco. Diu que la idea de la pastisseria és preparar el nombre màxim de capsetes possible amb els panellets de què disposen, però tenint en compte que com a mínim hem de preparar 9 capsetes de cada tipus. Val? Aleshores, anem a intentar apuntar la funció, objectiu i les restriccions, que és el que ens demana, i després intentarem dibuixar la regió factible. Vale? Anem a veure, aquí ens diu que tenim dos tipus, com que no ens posa cap lletra, anem a posar X i Y, val? És a dir, tindrem el tipus X i el tipus Y, i tenim pinyons i coco. Per tant, les dues coses de les que disposem són pinyons i coco. Ens diu que el primer tipus conté 3 panellets de pinyons i 2 de coco. Vale? I el segon tipus contindrà 4 de pinyons i 6 de coco. Per tant, sabem que els pinyons
En total teníem 120 panellets de pinyons, és a dir, que aquí representa que tenim 120 de pinyons i tenim 150 total de coco. Això ens permet, val, escriure les dues equacions, que en aquest cas seria 3x més 4i ha de ser més petit o igual que 120, ja que només tenim com a molt 120, és a dir, no en podem fer 121. Per tant, 3x més 4i ha de ser més petit que 120. Val? És a dir, aquesta seria la primera equació. 3x més 4i ha de ser més petit o igual que 120. I l'altra equació que ens surt del coco i combinar els dos tipus de capsetes seria 2x més 6i ha de ser més petit o igual, en aquest cas, de 150. Val? És a dir, 2x més 6i ha de ser més petit o igual que 150. Anem a intentar dibuixar això, perquè a més també ens diu que com a mínim hi han d'haver 9 capsetes de cada tipus, és a dir, com a mínim hi han d'haver 9 capses de x i com a mínim 9 capses de y. Per tant, són dues restriccions que s'han de tenir en compte, perquè la x ha de ser més gran o igual que 9 i la y també ha de ser més gran o igual que 9. Val? Per tant, anem a veure com podem dibuixar això. Tenim aquí les restriccions, vale, que hem escrit abans, és a dir, sabem que la x ha de ser més gran que 9 i la y també, i ens havien quedat aquestes dues, diguéssim, equacions. Vale? Anem a dibuixar-les. Jo el que faig normalment per dibuixar-les és situar els punts de tall amb els eixos i així podem trobar més fàcilment. És a dir, anem a fer aquesta d'aquí, vale? Farem una, si un cas, amb cada color, i anem a fer una taula de valors, que en aquest cas, si nosaltres substituïm la x per 0, el 4 ens passaria dividint i 120 entre 4 ens donaria 30. És a dir, tenim el punt 0,30. I si substituïm la i per 0, el 3 ens passa dividint i ens dona que tenim el 40,0. Per tant, anem a dibuixar els eixos. O sigui, aquí tenim l'eix x i l'eix y, i anem a fer diferents colors, com hem dit abans. Aquest ho farem en groc i anem a fer ara aquesta d'aquí. Aquí ens ha donat el punt 0,30. Això ho podríem fer de 10 en 10, perquè segurament ens donarà números bastant grans, almenys per dibuixar. És a dir, podríem dir que aquí podríem situar el 10, podríem situar el 20, podríem situar el 30, el 40, el 50 i veurem si necessitem més o no. I aquí el mateix, és a dir, 10, el 20, el 30, el 40, el 50, el 60, vale? I ara veurem realment què necessitem. Si dibuixem aquesta d'aquí, veiem que ens passa pel 0,30, que seria aquest punt d'aquí, i pel 40,0, que seria aquest punt d'aquí. Val? Per tant, anem a fer la recta aquesta d'aquí, és a dir, la que ens passa per aquests dos punts. Anem-la a dibuixar una altra vegada, a veure si ens surt millor. Passa pel 0,30 i el 40,0. Val? És a dir, seria aquesta recta d'aquí. I ara hauríem de mirar si el que ens interessa és la part de baix o la part de dalt. Com ho fem, això? Agafem un punt qualsevol, si podem, el 0,0 sempre és més fàcil, i en aquest cas el substituïm aquí a la restricció. És a dir, si nosaltres agafem el 0,0, 3 per 0, 4 per 0, ens dona 0. 0 és més petit que 120? Sí. Com que 0 és més petit que 120, vol dir que el punt que hem agafat compleix i forma part de la restricció. Per tant, aquesta recta representa que el que ens interessa és la part de baix. Vale? Anem a fer ara l'altra recta. Anem a fer amb l'altre color. És a dir, tenim x, y. Anem a buscar els punts de tall.
Quan la x val 0, val? El 6 passa dividint. Si nosaltres dividim 150 entre 6, això ens dona 25. Per tant, tindríem el punt 0, 25, que estaria per aquí més o menys. I si substituïm la y per 0, la x ens donaria, el 2 passa dividint, tenim el 75. El 75 ens queda més enllà de la recta. Si allarguem aquesta recta, vale? El 75 podríem dir més o menys que està per aquí, aleshores tindríem aquest punt d'aquí. Vale? Anem a representar aquesta recta, anem a fer del color que toca i en aquest cas tindríem una recta, vale? Que ens passaria més o menys així i hauríem de veure també ara si el que ens interessa és la part de dalt o la part de baix. El mateix, agafem el punt 0, 0 per exemple, això ens donaria 2 per 0, 0, 6 per 0, 0, 0 és més petit que 50, per tant també inclouria la part de baix. Val? Per tant, de moment tenim que tota aquesta zona d'aquí, aquí no ho hem posat realment, però potser hauríem de posar també, no?, que la x ha de ser més gran que 0 i la y més gran que 0, tot i que de fet, com que això ja ens ho solapa, potser no faria falta. Aleshores, anem a dibuixar també aquestes dues. Anem a dibuixar aquesta així de color tronjós, que representa que la x ha de ser més gran que 9, situaríem aquí el 9 de la x, i aleshores sempre que tinguem només la x serà una recta en vertical, i en aquest cas cap a la dreta, perquè ens diu que ha de ser més gran que 9. Aleshores, dibuixaríem, val?, una recta aquí que ens passaria del 9 més o menys i ens aniria en direcció cap aquí. Vale? I anem a fer una altra amb la y igual a 9. La y igual a 9 seria el mateix que la x, però amb horitzontal. És a dir, si anem a buscar, val?, quant val la y, que seria aquí el 9, anem a fer una recta horitzontal en aquest cas, i si la y ha de ser més gran que 9, ens anirà cap dalt en aquest cas. Anem a representar aquesta recta. Aquesta recta ens passaria per aquí, val?, pel 9, i ens aniria aquesta recta cap dalt, perquè diu que ha de ser més gran o igual que 9. Vale? Per tant, veiem que el que ens queda aquí com a regió seria aquest tros d'aquí, val? És la regió que ens compleix totes les restriccions. I el que hauríem de fer ara és veure la funció objectiu. Aquí el que ens deia és les caixes no tenen diferències, és a dir, tant ens fa una que l'altra, i hem de veure el nombre màxim que podem repartir. Val? Per tant, representa que la funció objectiu, en aquest cas, que no l'hem posat abans, seria simplement x més y. Vale? Com que ens demana el nombre màxim de capses que podem fer, el que hauríem de fer és veure els punts, diguéssim, d'intersecció, quin compleix un màxim en aquesta funció objectiu. Vale? Aquí el que tenim és els punts, els podem anomenar, val? Tenim el punt A, que aquest és el més fàcil, que el punt A seria el punt 9, 9, perquè és on es tallen, val?, les dues rectes vertical i horitzontal que es tallen en el punt 9 i 9 de la x i de la y. Hauríem de buscar aquest punt d'aquí, val?, que li podem dir B. Hauríem de buscar aquest punt d'aquí, que li podem dir C. I hauríem de buscar aquest punt d'aquí, que li podem dir D. Aleshores, el més complicat, entre cometes, de trobar és el D, perquè el D ens afecta les dues rectes que estan inclinades. Per tant, haurem de fer aquí un sistema i resoldre'l. El B i el C és relativament més fàcil perquè representa que ja coneixem o la X o coneixem la Y. Val? Aquí, per exemple, en el punt B, nosaltres sabem que la Y val 9, val? Perquè se'ns talla la recta Y igual a 9 amb l'altra. Aleshores,
Si nosaltres ja sabem que en el punt B la i val 9, l'únic que hem de fer és substituir en l'altra recta, és a dir, en aquesta d'aquí, hem de substituir la i per 9. Si substituïm la i per 9, aquí ens quedaria 3x més 4 per 9 és igual a 120. 4 per 9 serien 36, i si passem el 120 restant-li el 36, el 4 per 9, ens dona 84, i si ho dividim entre 3, ens dona 28. Per tant, la x deduïm que val 28 en el punt B, per tant tenim que el punt B és 28, 9. Anem a buscar el punt C, que ens passa el mateix que en el B, però amb la x. És a dir, en el punt C, el que sabem és que la x serà 9. El que no sabem és quan valdrà la i. Val? Aquí al punt C se'ns talla la recta aquesta de x igual a 9 amb la groga, que en aquest cas és aquesta d'aquí. Si substituïm la x per 9, 2 per 9, 18, el passem restant a l'altre cantó, que hi ha el 150, vale? És a dir, 150 menys 18, 150 menys 18, i el que ens dona ho dividim entre 6. Si ho dividim entre 6, ens dona 22, és a dir, la i val 22. Tenim que el punt C és 9, 22. I ara hauríem de trobar el punt D. El punt D hauríem de fer el sistema entre les dues equacions, que en aquest cas anem a fer a part. Anem a buscar 3x, 3x més 4i era igual a 120, i l'altra equació teníem 2x més 6i és igual a 150. 2x més 6i és igual a 150. Val, aquí podem fer qualsevol dels tres mètodes que coneixem, és a dir, igualació, substitució o reducció. Jo el que faré aquí és simplificar aquesta equació entre dos, és a dir, vaig a buscar la meitat, que seria x més 3i és igual a 75, i el que faré amb aquesta equació, que és equivalent amb aquesta, el que faré és el mètode de substitució, és a dir, vaig a aïllar la x, que en aquest cas em donaria 35 menys 3i, i anem a substituir-ho a l'altra equació. Posem l'altra equació, quan trobem la x substituïm l'expressió que hem aïllat, continuem copiant més 4i és igual a 120, i anem a resoldre això. Val? 3 per 75 serien 225, 3 per menys 3, menys 9i, més 4i és igual a 120. Passem les i's a un cantó i els números a l'altre. En aquest cas ens quedaria menys 9i més 4i és igual a 120 menys 225. Això ens donaria menys 5i, i si fem 120 menys 225 i després ho haurem de dividir entre menys 5, és a dir, 120 menys 225 ens queda menys 105, i ara el número que està multiplicant a la i ens passa dividint a l'altre cantó. Per tant, menys 105 entre menys 5, això ens donaria 21 positiu. Val? La i sabem que val 21. Si ara ho substituïm aquí, ens donaria que la x seria igual a 75 menys 3 per 21, que serien x igual a 75 menys 63, que ens donaria 12. Per tant, tenim el punt 12, 21. Aquest punt 12, 21 seria el punt D que hem dit abans, val? 12, 21 seria aquest d'aquí, 12, 21. I ara el que hauríem de fer és substituir cada un d'aquests punts a la funció objectiu i veure quin és el que ens dona el màxim. Val? En aquest cas és fàcil de comprovar perquè simplement hem de sumar la x més la y. És a dir, aquest col·locat aquí
ens donaria 9 més 9, ens donaria 18. L'altre, 28 més 9, ens donaria 37. El punt C ens donaria 9 més 22, ens donaria 31. I aquest d'aquí ens donaria 21 més 12, 33. Per tant, veiem que el punt, diguéssim, que optimitza aquestes restriccions, vale? El punt que ens dona el màxim nombre de caixetes, seria el punt D, que seria el punt on es creuen, diguéssim, les dues rectes que estaven inclinades. Val, anem a mirar l'exercici número 3. Aquí ens diu que en una festa familiar s'han reunit 20 persones. Si contem el total d'homes i dones junts, observem que n'hi ha el triple que de nens. Diu, a més, sabem que si hi hagués assistit una dona més, el nombre de dones hauria estat igual que el nombre d'homes. Diu, plantegeu un sistema d'equacions per esbrinar quants homes, quantes dones i quants nens van assistir a la festa. És a dir, aquí haurem de plantejar un sistema d'equacions. Tenim tres incògnites, ja que ens parla d'homes, dones i nens. Per tant, anem a dir, per exemple, X són els homes, Y són les dones i Z seran els nens. I a partir d'aquí anem a plantejar les tres equacions que ens diu. La primera equació és fàcil, ja que ens diu que hi ha 20 persones en total. Per tant, representa que la X més la Y més la Z serà igual al nombre 20, que és el total de persones. És a dir, homes, dones i nens, en total són 20 persones. Després ens diu, si comptem el total d'homes i dones junts, observem que hi ha el triple de nens. Per tant, homes i dones junts és igual al triple de nens. Val? Homes i dones és igual al triple de la Z. Diu, a més, sabem que si hi hagués assistit una dona més, el nombre de dones hauria estat igual que el nombre d'homes. Per tant, la I, que serien les dones, més una més que hagués pogut assistir, hauria estat el mateix valor que els homes, que és la X. Per tant, aquí tindríem el sistema plantejat. Val? Això seria l'apartat A. I anem a veure l'apartat B, el que ens demana. El que ens demana és que resolem el sistema que hem plantejat i que interpretem el resultat. A partir d'aquí, el sistema, val? És el que hem plantejat abans, és a dir, nosaltres tenim que X més Y més Z és igual a 20, X més Y és igual a 3Z i la Y més 1, és a dir, el nombre de dones més 1, seria igual al nombre d'homes. Aleshores, per plantejar, per resoldre aquest sistema, el que anem a fer és col·locar totes les X, totes les Ys i totes les Zs per ordre. La primera equació ja la tenim correcta, és a dir, ja ens serveix. X més Y més Z és igual a 20. Aquí, en la segona, hauríem de passar el 3Z a l'altra banda i, com que el canviem de banda, hauria de canviar el signe, és a dir, ens quedaria menys 3Z. Seria igual a 0 perquè no hi ha cap número i aquesta, si l'arreglem, la X ens passaria negativa a l'altre cantó, ens quedaria més Y i l'1 l'hauríem de passar a l'altre cantó i ens quedaria negatiu. Val? Anem a resoldre a través del mètode de Gauss, vale? És a dir, anem a buscar zeros escalonadament. Primer, la primera equació ja ens està bé perquè tenim un 1 amb la X, per tant, la primera equació la podem deixar tal qual està i anem a buscar ara aquests dos zeros d'aquí. Vale? Aquesta representa que seria l'equació 1, aquesta seria l'equació 2 i aquesta seria l'equació número 3. Vale? Sabem que per buscar aquest 0 d'aquí el que hem de fer és combinar l'equació 1 i l'equació 2 i per buscar aquest 0 d'aquí hem de combinar la 1 amb la 3. Vale? Aleshores, si nosaltres combinem la 1 i la 2, el que hauríem de fer és tenir un menys x aquí,
perquè ens desaparegui la x a l'hora de fer la reducció de combinar. Per tant, si nosaltres fem l'equació 1 menys l'equació 2, val? La x ens desapareixerà. Aleshores, anem a col·locar x més y més z és igual a 20 i col·loquem l'equació 2 tota canviada de signe. Val? En aquest cas, menys x menys y més 3z és igual a 0. Si sumem aquestes equacions, perquè ja hem canviat el signe, això ens dona 0, aquest també ens dona 0 i aquest ens dona 4z és igual a 20. Val? Aquest ja el podríem col·locar aquí, que ens donaria 0, 4z és igual a 20. Vale? I ara anem a combinar l'equació 1 amb l'equació 3, és a dir, anem a sumar la 1 i la 3, ja que en aquest cas ens desapareix directament la x. Si col·loquem la primera, x més y més z és igual a 20, i col·loquem la última, menys x més y és igual a menys 1, aquí ens donaria 0, això ens donaria 2y, aquest ens donaria z i aquest ens donaria 19. Per tant, podem col·locar aquesta equació aquí, més z és igual a 19. Aleshores, veiem ja que tenim els tres zeros, vale? No els tenim com estem acostumats, és a dir, un 0 aquí i dos aquí, sinó que els tenim aquí perquè ens han marxat aquí dues lletres a la vegada. Per tant, ens estalviem feina i no hem de fer el següent pas de buscar aquest altre 0. Vale? Això ho podem intercanviar d'ordre si ens és més còmode i apuntem aquesta fila com a tercera. Vale? Per tant, aquí, amb aquesta equació d'aquí, a l'haver trobat ja els tres zeros, deduïm que això és un sistema compatible determinat, és a dir, tindrà una solució. Una solució vol dir que hi haurà una z, una y i una x. Val? Aquesta fila és la que ens permet ja trobar la z. 4z és igual a 20, per tant la z seria 20 entre 4 i ens donaria 5. És a dir, hi haurien 5 nens. Si anem ara amb aquesta fila, que és la que ens permetrà trobar la y, el que farem és substituir la z pel valor que hem trobat, 5, és igual a 19, i si aïllem la i, passem el 5 a l'altre cantó restant, i la i ens donaria 14 entre 2, 7, que en aquest cas seria el nombre de dones. I a partir d'aquí, si anem a la primera equació, substituïm la i i la z, és a dir, la i per 7 i la z per 5, això és igual a 20, i si aïllem la x, és a dir, passem el 7 i el 5 a l'altre cantó restant, 7 i 5, 12, 20 menys 12 ens donaria 8. Per tant, sabem que el resultat serien 8 homes, 7 dones i 5 nens. Val, seguim amb l'exercici número 4. En aquest cas ens diu que un granger vol construir un corral rectangular pels seus conills. Sabem que només disposa de 40 metres lineals de tanca metàl·lica. Aleshores, l'apartat A ens diu: anomenem x l'amplada del corral i y la seva llargària. Diu: escriviu la funció que permet calcular l'àrea del corral tenint en compte només l'amplària x. Anem a plantejar el que ens diu, és a dir, aquí tenim un rectangle, val? Que ens diu que l'amplada fa x i que la llargada fa y. Val? Per tant, aquí també hi hauria x i aquí també hi hauria una y. Ens diu que en total tenim 40 metres lineals de tanca, és a dir, tot el perímetre, val? X més x, és a dir, les dues x més les dues y's, val? Els dos costats paral·lels més els dos costats paral·lels, això fa 40 metres lineals, és a dir, és tot el perímetre que tenim per tancar aquest rectangle. Si ho ajuntem, això seria 2x més 2y és igual a 40, i si ho simplifiquem, que ho podríem simplificar tot entre 2,
ens quedaria x més y és igual a 20. Val? Aleshores, el que ens diu aquí és que posem la funció que permet calcular l'àrea d'aquest corral tenint en compte només l'amplada de la x. Val? Nosaltres sabem que l'àrea de qualsevol rectangle és base per altura, és a dir, en aquest cas seria y multiplicat per x. Si volen que ho posem només amb una de les dues incògnites, vale? Amb una de les dues variables, i en aquest cas la x, el que hem de fer és d'aquesta funció, val? Que nosaltres sabem que x més y és igual a 20, si aïllem la y d'aquí, la y seria 20 menys x, és a dir, el que fem és passar la x que està sumant, la passem a l'altre cantó restant. Si nosaltres posem, en comptes de la y, posem el 20 menys x, val? És a dir, fem com si anéssim a substituir, com si féssim el mètode de substitució, posem que l'àrea és igual a 20 menys x, que seria el que ens ha donat la y, és a dir, 20 menys x multiplicat per l'altre x. Val? Si ho resolem, això ens quedaria 20x menys x al quadrat, i això seria, diguéssim, la funció, vale? De l'àrea deixada només en funció d'una variable, en aquest cas en funció de la lletra x. Després, tenim un altre apartat que el que ens demana és que calculem en quin punt, val? Assoleix al màxim aquesta funció, la que hem trobat, diguéssim, en l'apartat anterior, i que deduïm quina ha de ser l'amplada x i quina la llargada y perquè el corral tingui l'àrea màxima. I després ens diu quina serà aquesta àrea màxima. Per tant, nosaltres tenim la funció aquesta, val? És a dir, de l'àrea que és 20x menys x al quadrat, i ens demana quines han de ser les dimensions perquè aquesta àrea sigui màxima. Per tant, si ens demanen un màxim o un mínim, com sempre, hem de derivar aquesta funció i igualar a 0. Per tant, anem a derivar aquesta funció. Tenim la funció de l'àrea que és 20x menys x al quadrat, i si trobem la derivada d'aquesta funció, en aquest cas seria 20 menys 2x, i si igualem a 0, resolem aquesta equació de primer grau, que en aquest cas ens dona 20 és igual a 2x, passem el 2 dividint i ens donaria 10. Per tant, 10 seria un màxim o un mínim que, si ho comprovem, val, amb una recta numèrica, representa que aquí al principi posem menys infinit, aquí posem l'infinit i posem el 10, que és el que ens ha donat. Val? Si agafem un número d'abans, el 9, per exemple, i un de després, l'11, veurem si la funció creix o decreix i podrem deduir si és un màxim o un mínim. Val? Si nosaltres a la funció derivada ho substituïm per 9, en aquest cas ens dona 20 menys 2 per 9, 18, és a dir, ens dona positiu. Val? Per tant, vol dir que aquest tram d'aquí serà creixent, i si busquem la derivada de 11, en aquest cas ens donaria menys 2 per 11, menys 22, i 20 menys 22 ens donaria negatiu. Per tant, vol dir que passat el 10, la funció decreix. Val? Si la funció creix abans i decreix després, vol dir que aquest 10 és un màxim, que és el que ens demanava. Val? No està de més sempre comprovar realment si és un màxim o un mínim. Aleshores, l'exercici el que ens deia és deduïm quina ha de ser l'amplada i la llargada, i després també que calculem quina serà aquesta àrea màxima. Val? Nosaltres hem trobat el 10, que és la x, ens faltaria trobar la y. Val? Això teníem la funció, ho teníem aquí a l'altra pàgina, teníem que la y era 20 menys x, per tant, si la x ens ha donat 10, val? Si substituïm aquí y és igual a 20 menys 10, que és el que ens ha donat, la y també ens dona 10. Per tant, veiem que en realitat l'àrea màxima es formarà quan tenim un quadrat, és a dir, quan l'amplada i l'alçada valguin 10 i 10 metres, que en aquest cas l'àrea, si ens la fan calcular, que seria y per x, l'àrea ens donaria 10 per 10,
En aquest cas ens donaria 100 metres quadrats. Val, anem a seguir amb l'exercici número 5. Aquí ens donen una matriu A, un 2x2, 1, 1, 0, 1, i ens diu que trobem l'expressió general de A elevat a N. Després hem de demostrar que la inversa de A elevat a N és 1,0 menys N, 1. Anem per ordre, és a dir, anem a buscar primer l'expressió general de A elevat a N. Aquest tipus d'exercicis el que es fa és calcular primer A al quadrat, és a dir, A per A. Després A a la 3 i màxim amb 3, 4 multiplicacions hem de veure quina expressió general acabarà tenint. Val? Anem a fer primer A al quadrat. A al quadrat seria multiplicar A per A, és a dir, l'enunciat multiplicar-lo dues vegades. Si multipliquem la mateixa matriu, recordem que la multiplicació era fila per columna, és a dir, en aquest cas seria 1 per 1 i 1 per 0 ens donaria 1. Aquest d'aquí seria 1 per 1 i 1 per 1, 2. Si multipliquem aquest d'aquí 0 per 1 i 1 per 0 ens donaria 0. I l'altre 0 per 1 i 1 per 1 ens acabaria donant 1. Per tant, aquest és el resultat de A elevat al quadrat. Anem a buscar A a la 3, que seria a l'A quadrat que ens ha donat i multiplicat per A una altra vegada. Anem a col·locar el que ens ha donat, 1, 2, 0, 1, i ho multipliquem un altre cop per l'enunciat, és a dir, 1, 1, 0, 1, i anem a fer fila per columna la multiplicació una altra vegada. 1 per 1, 1, 2 per 0, 0, ens donaria 1, i aquí seria 1 per 1 i 2 per 1, 2, si ho sumem ens donaria 3. Aquesta fila per aquesta columna ens donaria 0 per 1 i 1 per 0 ens quedaria 0, i aquesta per aquesta 0 per 1, 0 i 1 per 1, 1. Aquí una mica ja veiem el que acabarà fent això, no? És a dir, l'expressió de A elevat a N ja la podríem deduir. Si ens hi fixem, veiem que A al quadrat, què ens ha donat? Ens ha donat 1, 0, 1 aquí, i aquí ens ha donat un 2. Val? A a la 3 ens ha donat 1, 0, 1 aquí, és a dir, els mateixos números, que són els mateixos que teníem a l'enunciat, i aquí ens dona un 3. Per tant, veiem que sempre l'exponent de la A ens coincideix amb aquest número d'aquí. Per tant, per deducció, podríem dir que A elevat a N acabaria sent aquesta matriu. És a dir, un 1, un 0 i un 1 aquí, que són els números que sempre s'han anat repetint, i aquí ens queda la N, és a dir, l'exponent que sigui. Vale? Després, ens feia una altra pregunta a l'apartat A, que ens deia que demostréssim que la inversa de A elevat a N és 1, 0, 1 i menys N. Val? La inversa ens deia que és això i diu que ho demostrem. Per definició, si nosaltres multipliquem, val, qualsevol matriu per la seva inversa, ens dona la matriu identitat. Per tant, anem-ho a comprovar fent això. És a dir, si nosaltres multipliquem, val, aquesta AN, que és el que ens diu aquí, diu demostreu que la inversa d'AN és això. Per tant, si multipliquem AN, val, anem a fer, o sigui, anem a multiplicar AN per la seva inversa, que és la que ens diuen, i anem a veure si ens dona la matriu identitat. Val? Seria 1, N, 0, 1, multiplicat per la inversa que ens diuen, 1 menys N, 0 i 1, i anem a veure realment si ens dona la identitat o no. Si multipliquem fila per columna, 1 per 1, 1, i N per 0, 0. Per tant, aquí ens donaria 1, 1. Fila per columna ens donaria menys N i N, que N menys N ens quedaria 0.
Si multipliquem la segona fila per la columna, 0 per 1 i 1 per 0 ens quedaria 0, i la fila per aquesta columna, 0 per menys n a 0 i 1 per 1, 1. Per tant, com que hem multiplicat a n i el que ens diuen que és la seva inversa i ens ha donat la matriu identitat, podem afirmar que realment sí que és la inversa, val? Aquesta matriu que ens donen. Hi havia un altre apartat, l'apartat B, que ens diu que trobem la matriu X que satisfà aquesta equació matricial, és a dir, que A elevat a 10 per X, que és el que hem de buscar, menys A elevat a 20 és igual a A, és a dir, l'enunciat, A elevat a 1. Val? Anem-ho a calcular. Ens diu que A elevat a 10 per la X menys A elevat a 20 és igual a la A. Val? Aleshores, el que hem de fer és aïllar aquesta X. Sabem que la A era 1, 1, 0, 1, és a dir, tenim que A era 1, 1, 0, 1 i A elevat a N ens havia donat 1, N, 0, 1. Per tant, anem a canviar tot el que puguem, és a dir, A a la 10, què serà A a la 10? A a la 10 serà, si seguim la fórmula del terme general, serà 1, un 10 aquí al costat, 0 i 1. Val? La X no la sabem. A a la 20, si seguim també el terme general, serà 1, 20, 0 i 1. I això serà igual a A, és a dir, l'enunciat, que seria 1, 1, 0 i 1. Val? D'entrada, aquesta matriu que està aquí restant la podem passar sumant a l'altra banda. És a dir, això ens quedaria a l'1, al 10, al 0 i a l'1 multiplicat per x, i si passem això sumat a l'altre cantó ens quedaria 1, 1, 0, 1 i sumar-li aquesta d'aquí, és a dir, 1, 20, 0 i 1. En aquest cas, això ens donaria, si sumem cadascun amb el seu, ens donaria 2, 21, 0 i 2. Val? O sigui, sumem l'1 amb l'1, l'1 amb el 20, el 0 i el 0 i l'1 i l'1. Sempre cada terme amb el de la seva posició. Val? Aleshores, per trobar la X d'aquí, necessitarem buscar la inversa d'aquesta matriu d'aquí. La inversa d'aquesta matriu ens servirà perquè si nosaltres tenim, val, a la 10, diguéssim, per X és igual a això d'aquí, que seria A més A elevat a 20, val? O sigui, tot això és el que hem trobat en aquí. Si nosaltres ara multipliquem les dues bandes per la inversa, vale, d'A a la 10, és a dir, si multipliquem per la inversa d'això els dos cantons, aquí representa que se'ns elimina la A amb la seva inversa i trobaríem el valor de X multiplicant aquesta inversa que ara buscarem per la suma que hem fet abans. Vale? Aleshores, anem a guardar aquesta suma d'aquí, que la necessitarem després per multiplicar per la inversa, i anem ara a buscar la inversa d'A a la 10. Val? A a la 10 tenim que és 1, 10, 0 i 1, i anem ara a buscar la seva inversa. La inversa, primer busquem el determinant. Si calculem el determinant seria 1 menys 0 valdria 1. Val? Per tant, com que no ens dona 0, podem continuar i podem fer la inversa. I ara hauríem de fer l'adjunta i la transposada. Aquests dos passos són dos passos que és igual si fem primer un o fem després l'altre. Val? Si fem, per exemple, la transposada primer, això ens donaria 1, 10, 0 i 1. Val? I si ara fem l'adjunta de la transposada, en aquest cas, com que és un 2 per 2, el que fem és, al lloc de l'1 ens quedaria aquest 1 d'aquí,
Al lloc del 0, si tachem fila i columna, ens quedaria aquest 10 que l'hem de canviar de signe. Al lloc del 10, si tachem la fila i la columna, ens donaria el 0. I al lloc de l'1, si tachem fila i columna, ens quedaria aquest 1 d'aquí. Tots els termes ara s'han de dividir entre el 1 que ens ha donat el determinant, per tant, ens donaria el mateix, i això seria, diguéssim, la inversa de A a la 10. Aquesta inversa l'hem de multiplicar pel que hem trobat abans, que seria aquest 2, 21, 0, 2. Per tant, aquest 0, 21, 2, 21, 0, 2, 2, 21, 0, 2, aquest seria la multiplicació que hem de fer. Cuidado que la multiplicació s'ha de fer amb l'ordre que ens diu, és a dir, en aquest cas seria col·locar primer l'1 menys 10, 0, 1 i multiplicar-ho per 2, 21, 0 i 2. Si anem a fer aquesta multiplicació, ens donaria fila per columna l'1 per 2 i el 10 per 0 ens quedaria 2. Fila per columna seria 1 per 21, 21 i menys 20 ens donaria 1. Aquesta fila per aquesta columna ens quedaria 0 i aquesta fila per aquesta columna ens quedaria 2. Per tant, aquesta seria la X que ens demana aquest exercici. Anem a resoldre l'últim exercici. Ens diu el 6, considereu la funció real de variable real f de x, 4x al cub més ax quadrat menys 2, i ens demana determineu el valor del paràmetre real a per tal que la funció tingui un extrem relatiu en el punt d'abscissa x igual a menys 1. És a dir, aquí representa que ens dona una funció i no ens diu que busquem on hi ha el màxim o el mínim, sinó que ja ens ho diu. És a dir, ens diu que en x igual a menys 1 hi ha un màxim o un mínim, però no sabem aquest valor d'A. Per tant, el que farem nosaltres és el que faríem normalment quan hem de buscar un màxim o un mínim. Primer, farem la derivada i ho igualarem a 0. Quan haguem fet la derivada, tindrem dues incògnites, és a dir, tindrem la x i tindrem la A. Aleshores, un cop hem fet la derivada, substituïm la x per menys 1, perquè ja sabem que menys 1 és el resultat d'on hi ha el màxim o on hi ha el mínim. Per tant, anem a posar la funció. La funció és 4x elevat a 3 més ax quadrat menys 2 més ax quadrat menys 2, i ens diu que en x igual a menys 1 hi ha un extrem relatiu, hi ha un màxim o un mínim, no ens diu ni què és ni tampoc ens ho demana. Per tant, anem a fer primer el primer pas, que seria anem a derivar. En aquest cas ens donaria el 3 passa al davant multiplicant, ens quedaria 12x al quadrat més, passem el 2 al davant i ens queda 2ax, i el menys 2 ens donaria 0 perquè és una constant. Aleshores, ja tenim la derivada feta i el que faríem normalment és igualar a 0 i resoldre aquesta equació. En aquest cas, el que dèiem abans, tenim dues incògnites que són la A i la X, però la X ja ens diuen que val menys 1 perquè en aquest punt hi ha màxim o mínim. Per tant, substituïm les X per menys 1 i trobarem la A. Si substituïm la X per menys 1 ens quedarà aquesta expressió, menys 1 al quadrat 1 positiu per 12, 12, i aquí menys 1 per 2 ens quedarà menys 2a. En aquest cas, igualat a 0, i ens queda una equació de primer grau on la incògnita aquí és la a. Això, passem el menys 2 a l'altre cantó en positiu, i si passem el 2 dividint, la a ens dona 6. Per tant, si la a val 6, resulta que en el menys 1 hi haurà un màxim o un mínim. Anem a veure el segon apartat. Aquí el que ens demana és que calculem els intervals de creixement i decreixement
de la funció, és a dir, la mateixa de l'apartat A, quan la A val 12. És a dir, aquí ens diuen quan val l'A i que indiquem també els punts en què hi ha extrems relatius i classificar-los. És a dir, anem a buscar creixement, decreixement, màxims i mínims, val? Que serien els extrems relatius, i classificar-los. Aleshores, això es fa tot igual, el que fem és derivar, igualar a 0 i resoldre l'equació que ens quedi. Val? Anem a substituir aquí l'A per 12, o sigui, el que farem és copiar aquesta funció. En aquest cas, tenim que la funció, val? Era 4x elevat a 3 més la A val 12, per tant, 12x quadrat menys 2 més 12x al quadrat menys 2. I el que farem a partir d'aquí és anem a derivar, és a dir, el que faríem sempre que busquem creixement, decreixement o màxims i mínims. Ens demani el que ens demani, creixement o decreixement i màxims i mínims, sempre són els mateixos passos, que és derivem, en aquest cas ens queda 12x al quadrat, el 2 aquest passa al davant i ens donaria 24x i la derivada de 2 seria 0. Si igualem a 0, val? Que és el que fem sempre quan busquem els extrems relatius, hem de resoldre aquesta equació de segon grau. És una equació de segon grau incompleta, per tant, podem treure factor comú de x, que en aquest cas ens quedaria 12x més 24. Val? Ho igualem a 0 i sempre que traiem factor comú igualat a 0, una solució és 0 i l'altra solució ens surt de resoldre aquesta equació d'aquí dins. En aquest cas, 12x més 24 igual a 0. Si passem el 24 a l'altre cantó ens quedaria menys 24 i la x ens donaria menys 24 partit per 12, que ens donaria menys 2. És a dir, en x igual a 0 i en x igual a menys 2 hi haurà els possibles extrems relatius, és a dir, màxims o mínims. Anem a veure ara si serà màxim o serà mínim. Val? Anem a posar una recta numèrica, anem a col·locar al principi el menys infinit, anem a col·locar l'infinit i posem les dues solucions, és a dir, menys 2 i 0, i aquestes dues solucions anem a veure ara si seran màxims o mínims. El que fem és busquem números d'entremig, és a dir, aquí per exemple pot ser el menys 3, aquí pot ser el menys 1 i aquí pot ser l'1. Val? Aquests tres números, que ja dic, pot ser qualsevol que estigui dins del tram, val? El que fem és substituir-los a la derivada per trobar el seu valor. El que ens importa és si és positiu o negatiu. Val? Ens és igual si dona 10 o 20, l'únic que volem saber és si és positiu o negatiu, perquè si és positiu la funció serà creixent i si és negatiu la funció serà decreixent. Per tant, anem a veure la funció derivada de menys 3, anem a veure la funció derivada de menys 1 i anem a veure la funció derivada de 1, quin valor tenen, vale? Si positiu o negatiu. En aquest cas, menys 3 el substituïm a la derivada, menys 3 al quadrat seria 9 positiu, per 12 ens donaria 108 i 24 per menys 3 menys 72. 108 positiu i 72 negatiu ens donaria positiu. El menys 1, si el substituïm aquí al quadrat, ens donaria 1 positiu, per 12, 12, i 24 per menys 1, menys 24. Per tant, 12 menys 24 ens donaria negatiu aquest tram. I a l'1 ens quedaria tot positiu, 1 al quadrat per 12 i 24 per 1, val? Ens donaria tot positiu. Per tant, a l'interval on hi ha el menys 3 és positiu, voldrà dir que creix. A l'interval on hi ha el menys 1 és negatiu, per tant, voldrà dir que aquest interval decreix. I on hi ha l'1 ens ha donat positiu, per tant, vol dir que aquí torna a créixer. Aleshores, amb això ja tenim una mica tot el que ens demana aquest apartat. Val? Tenim que el tram que és positiu creix, és a dir, posaríem de menys infinit fins a menys 2. Val? Aquí no ens confonguem amb els números que hem agafat, és a dir, sempre a l'interval s'acaba en les solucions que ens ha donat, és a dir, en 0 i menys 2. Val?
en aquest cas de menys infinit a menys 2, la funció creix. Després de menys 2 a 0, la funció és negativa aquí, la derivada, per tant, decreix. I de 0 a l'infinit, la funció torna a créixer, val? Torna a ser positiu, per tant, torna a ser creixent. I per deducció, en x igual a menys 2, si la funció creix abans i decreix després, hi ha un màxim, i en el 0, si la funció decreix i després creix, en x igual a 0, per deducció diem que hi ha un mínim. Val? Si ens demanessin de dir quant val la y en aquests dos punts, és a dir, que diem el punt exactament de la x i de la y, hauríem de substituir el menys 2 i el 0 a l'enunciat, és a dir, abans de derivar, que és la funció que ens marca la f de x, que és la y. Val?